Les accions que es poden posar des de l'administració, jo hi desconfio una mica, és a dir, mai es poden reduir les emissions de CO2 per un decret llei. No hi ha cap president de cap govern que pugui dir que demà queden reduïdes les emissions de CO2 a la seva mínima expressió. És impossible. Si no hi ha la voluntat de les grans corporacions, de les grans empreses i sobretot dels ciutadans, és impossible que aquest desig es transformi en una acció. Desde luego la educación y la difusión ambiental son claves, pero yo diría, aunque sea polémico, que en un país como el nuestro el agua es barata, todavía es barata, y a lo mejor habrá que entrar en las buenas costumbres y en las buenas dinámicas personales a través del bolsillo. Aunque sea un tema polémico, creo que todavía cuando compramos una botellita de agua de apenas un tercio nos cuesta 60 céntimos, mientras que un metro cúbico de agua, 1.000 litros de agua, lo pagamos tan solo por el precio de 1 euro. Por lo tanto, a lo mejor habrá que insistir en alguna medida que nos va a afectar al bolsillo. Primer, la primera cosa que se'ls ha de dir és que no podem delegar en els mestres, en l'escola, l'educació ambiental. L'educació ambiental s'ha d'englobar dins de l'educació en valors. D'acord? Al segle XXI els ciutadans hem de ser, a més de més respectuosos amb els altres, més tolerants, admetent més les diferències, hem de ser aquest mot que a mi no m'agrada dir però que no té un sinònim fàcil, que és sostenibles, perdurables. És a dir, que les nostres accions d'avui no hipotequin el futur dels nostres nets. Això és són petits conceptes que es poden incorporar des de dins de casa, reciclant els residus i demostrant als nostres fills com es fa, estalviant aigua, col·locant estalviadors d'aigua, perlitzadors a cada aixeta, tancant la llum quan sortim. Tots aquests petits gestos que nosaltres, si els incorporem dins de la quotidianitat, és a dir, dels hàbits que ens fan humans diàriament, poden donar origen a una nova cultura. No es fácil explicar al gran público que el planeta se está calentando y al mismo tiempo haber sufrido en la propia piel un invierno riguroso, un invierno como los de antes. Estábamos muy mal acostumbrados, llegábamos en manga corta a la castañada, por lo tanto no es fácil, pero son dos dinámicas temporales diferentes. El planeta se sigue calentando, pero el proceso no es lineal, sostenido, sino como siempre ha sido. Como siempre, a partir de dientes de sierra. Y hemos padecido un invierno como era, como ocurría hace bastantes años atrás. Por lo tanto, eso no es incompatible. El planeta se sigue calentando, pero eso no excluye que haya tiempos fríos, que haya buenas temporadas para el esquí, etcétera, etcétera. Son dos realidades temporales diferentes. El temps meteorològic seria una mueca d'un actor en una pel·lícula. És a dir, de manera que si fa un rictus i el talles aquest fotograma i el mires, surt un actor fent una mueca. En canvi, si mires l'escena, pots saber si està rient, si està plorant, si està cridant, si està reflexionant. Bé, l'escena seria el clima i el fotograma seria el temps meteorològic. Que un hivern sigui plujós no ens està dient res. No puc saber si l'actor està rient o està plorant, si està a punt de cridar o si està a punt de posar-se a plorar. És impossible. És només tot mirant l'escena com veiem una avaluació i podem dir si això és un drama, aquesta acció és un drama, és una comèdia o és de qualsevol altra. Yo pienso que en un país como el nuestro, en conjunto, como Cataluña, como España, etc., la escasez del agua es una escasez, en algunos lugares diríamos que estructural, no coyuntural, de siempre. Y nuestros antepasados, conociendo muy bien esas limitaciones del medio, siempre adoptaron pautas de consumo y de intervención en el recurso hídrico muy sostenibles. El regadío, la magia del regadío y la invención, el ingenio del regadío, siempre, diríamos, la España más árida se realizaba de una forma muy bien organizada, muy prudente y muy consecuente con las limitaciones del medio. En los últimos tiempos, en las últimas décadas, dentro del ansia consumista, porque parece que quien no consume mucho y quien no viaja de forma compulsiva no tiene relevancia social, se trata de consumir mucho, hemos perdido esa buena cultura del agua y hemos
retomar-la de nuevo. El que està clar és que nosaltres triarem cap a on anem, o sigui, no sabem, no ho podem predir, però nosaltres tenim la capacitat de modificar amb els nostres gestos cap a on anem. Això és el que a nosaltres ens ha de ficar al cap.